Avui, 28 de gener de 2010, procedeixo a llegir el testament del senyor Pere Masó i Revert. Fills meus, heu estat la meva única família. Per tant, tot allò que tinc és vostre. Sereu copropietaris de tot el meu patrimoni. Us conec i sé que podeu compartir-lo. La vostra mare, l'oncle Joan, la Dolors de la fruiteria, l'home de la benzinera, jo i molta gent més, us deixem unes quantitats de CO2 que provocaran un augment de la temperatura capaç de fondre els casquets polars, elevar el nivell del mar i inundar milions de quilòmetres quadrats de zones costaneres, provocant les migracions més grans de la història. A més, permetrà als insectes arribar a latituds elevades propagant nombroses malalties. Tot això col·lapsarà la seguretat i la sanitat, pilars de la nostra societat, arribant a la fi del capitalisme, les societats del benestar i el món que coneixem avui. L'únic que us puc dir és que ens van avisar, però que no pensàvem que passaria.